Punt número 8. Proposta alcaldia Perenense sobre mesures urgents de tesoreria per a l'administració local. Esta moció diu el següent. En estos últims anys, la crisi econòmica ha posat de manifest les dificultats de finançament i gestió especialment de les administracions locals. Davant d'aquesta situació, el govern local s'està realitzant un esforç de contenció del gasto públic així com d'ajustos pressupostaris per a continuar prestant els serveis públics als ciutadans. Però això no és prou si no va acompanyat d'una reforma institucional de les administracions públiques que establisca un sistema competencial clar i el seu finançament. Per tot això, a fi d'exigir responsabilitats al govern de la nació per l'incompliment de les seves obligacions, especialment pels seus efectes sobre la liquiditat, proposa el següent acord. El govern d'Espanya és plenament responsable de la situació d'il·liquiditat dels comptes de les entitats locals, ja que una bona part del seu deute consisteix en la devolució per aquestes administracions de part de les entregues de compte del 2008-2009 que es va atorgar a l'Estat. Des d'aquesta responsabilitat correspon al govern d'Espanya dur a terme les següents actuacions immediates que pal·lien el problema d'infinitat que va generar este mateix, en aplicació del principi de lleialtat institucional. Primera, ajornament a 10 anys de la devolució de les liquidacions negatives dels anys 2008 i 2009, o bé que per aconseguir aquest objectiu i com a proposta concreta a curt termini reclamen al govern de l'Estat que els pressupostos generals de l'Estat per al 2012 es contemple dins de la partida del fons municipal un nou apartat econòmic a fi de compensar l'import que els ajuntaments hem de tornar a l'Estat, i així de manera consecutiva durant els següents 4 anys. Aquesta mesura no implicaria cap increment del deute públic, però suposaria unes menors necessitats de finançament de les entitats locals. Segona, l'adopció de mesures extraordinàries i transitòries que pal·lien les greus dificultats econòmiques i financeres per les que estan atravessant les entitats locals, a fi de garantir que puguen fer front a les obligacions concretes i que es permeta continuar prestant serveis bàsics, com ara aplicar de forma real i efectiva la línia de crèdit i comoditat perquè els ajuntaments paguen els factures pendents amb pimes i autònoms, autoritzar als ajuntaments a refinanciar els venciments de deute de l'exercici i dotar d'una major liquiditat a les entitats locals, incrementant el percentatge de l'entrega de compte pel sistema de finançament del 95 al 98%, en línia amb allò que s'ha previst per les comunitats autònomes. Dir-vos que aquesta moció és un model que la Federació Valenciana de Municipis i Províncies ha aprovat i tots els grups polítics l'han recolzat i que vaig treure jo, creia que era interessant portar-la i demanar-la. A més, també pensant que hi ha una elecció molt pronta i que independentment de qui guanya aquesta elecció hi haurà que dir-li que intente canviar això que està passant-li als ajuntaments. Per posar el cas d'Ondara, el cas d'Ondara en aquests moments, de l'any 2008 el govern d'Espanya ens reclama 115.000 euros i de l'any 2009 240.000 euros. És a dir, està reclamant-nos 355.000 euros d'una previsió que hem fet mal ells, que hem anat pagant-li a l'Ajuntament i que en aquests moments, en els moments més complicats de la tesoreria municipal, tenim que tornar-los alrededor de 6.000 euros mensuals a l'administració de l'Estat. Aquesta moció el que busca és reivindicar el que estan fent tots els pobles, el que estan fent totes les federacions i és el que intenten donar-li solució al problema de tesoreria que tenen avui les administracions locals. Alguna intervenció? Sí. A veure, nosaltres des del grup socialista no tenim cap inconvenient en reclamar al govern de l'Estat coses, cap, sobretot si va en interès dels ajuntaments en l'àrea. El que trobem a faltar en la moció és que reclame a la resta d'administracions que complissin, perquè això també afecta a la liquiditat dels ajuntaments. I per això, posar uns exemples, en el tema de la Generalitat, i cuidao, no pretén fer un debat Estat-Generalitat, no és això el que pretén. El que pretén és donar una visió àmplia de per quins motius els governs municipals estan passant per el que estan passant. Tots sabem que la Generalitat no està complint amb serveis que són de la seva competència. Tots ho sabem. I per aquest motiu els ajuntaments estan substituint i invertint en serveis que no serien propis dels ajuntaments. La Generalitat, per exemple, ha reduït un 35% de les ajudes a les beques dels menjadors.
també una compra de llibres. I els ajuntaments estan pel contrari. Per exemple, l'Ajuntament d'Ondara està fent-se càrrec de certes coses. Per no parlar de lo que afecta a l'Ajuntament perquè no es paga degudament la subvenció a la residència de la tercera edat, que al final l'Ajuntament té que adelantar diners per a que les persones que treballen puguen rebre el seu sou. Algo tan elemental. Per tant, si hem de reclamar, reclamem a tots. Reclamem a tots. No fem d'aquests temes qüestions partidistes. Per exemple, es parla de la línia de crèdit ICO, però no es parla de que la Generalitat Valenciana també té un Institut Valencià de Finances i que també ha de cobrar el seu graner de sorra. O no es parla de que el Fons Valencià de Cooperació Municipal ens deu més de 5 milions d'euros a Ondara. Això depèn de la Generalitat. Entonces, m'agradaria fer una reflexió així, a tots, per a que, ja que tenim l'oportunitat d'aprovar aquesta moció, incloguem una ampliació. I nosaltres hem fet una esmena, que si voleu, la podríem, en aquest sentit, en el d'ampliar, no en el reduir, sinó ampliar. Bé, l'esmena seria la següent. En els últims anys de crisi econòmica, ha posat de manifest les dificultats de finançament i gestió, especialment de les administracions locals. Davant d'aquesta situació, els governs locals han de realitzar un esforç de contenció de la despesa pública, així com ajustar els pressupostos per tal de fer una gestió responsable dels recursos i prioritzar els serveis que han de prestar. Per tot això, cal demanar a totes les administracions públiques el compliment puntual de les seves responsabilitats, dins del marc competencial que estableix la Constitució espanyola i l'Estatut d'autonomia. Des d'aquesta responsabilitat i dins del principi de lleialtat institucional es demana a l'Estat espanyol, al de la Generalitat Valenciana i de les Diputacions, primer, el compliment puntual dels serveis a què venen obligats conforme a la Constitució espanyola i els respectius Estatuts d'autonomia. 2. L'adopció per part de les administracions perquè dins del seu marc competencial adopten mesures extraordinàries i urgents que pal·lien les dificultats econòmiques que estan passant les entitats locals. 3. L'inici de negociacions amb el govern de l'Estat per tal que pugui ajornar-se el pagament de les entrades a compte dels anys 2009 i 2010. 4. Que la línia de crèdit ICO morositat s'apliqui de forma real i efectiva. 5. Que l'Institut Valencià de Finances de la Generalitat Valenciana prenga mesures reals i efectives per tal de pal·liar les dificultats econòmiques que estan passant les entitats locals. 6. Que el Fons Valencià de Cooperació Municipal prenga mesures reals, urgents i efectives per tal de pagar a les administracions locals el deute que arrossega des del 1999. Hi hauria una errata. Perdó, no vos he passat una errata, si voleu passar-vos. Hi hauria una errata en la moció perquè en el 2009 sinó 1999. Demanaré disculpes perquè no m'he donat compte. I 7. Enviar a totes les administracions implicades a aquesta moció. Segui. Sí. Bé, jo volia preguntar per què s'empenyeu en responsabilitzar plenament el govern de Zapatero de la falta de liquiditat als ajuntaments i no responsabilitzeu, com veiem els companys socialistes, a les administracions governades per el PP de les retallades en educació, de les retallades en sanitat. Per què no responsabilitzeu a la Generalitat que treballadors de la residència d'Ondara cobren el dia 20 d'octubre i no el 1 al 5, perquè la Generalitat no ha ingressat el que tocava? Per què no responsabilitzeu a la Generalitat de retards en el pagament de la Magma, que fins fa poc eres tu el president, dels farmacèutics, que porten més de 4 mesos sense pagar els medicaments? Per què no responsabilitzes tu dels actes d'estos regidors, del que percibeixen més diners que cap altra corporació municipal, dels diners que destineu vosaltres i tu com a alcalde a col·locar els teus càrrecs de confiança? Per què no responsabilitzes tu de dos sous que cobres com a diputat
i el que decidissis per assistir als òrgans col·legiats. Per què no responsabilitzes tu de 62.000 euros del multi, d'estes 6.000 euros més que m'ho costa la passarel·la al centre comercial, per la teva falta de previsió? I molts ja creguem que ja està bé de buscar responsabilitats, de mirar el de fora, del que fa el de fora, i de vez en quan és bo mirar-nos al menú. Jo m'estic sentint amb ell. Bé, si tots els alcaldes que hi ha hagut en els últims 10 anys, parla tots els alcaldes, hagueren sigut responsables dels seus actes, avui no estaríem plantejant problemes de liquidesa, no fer més fàcil, als ajuntaments. I sobretot els alcaldes del Partit Popular, perquè és cert, i a la vista està, que han dut a terme polítiques del sarau, de la festeta, i han destinat diners de partides realment importants a tirar un cable als seus amiguitos de l'altre. Jo crec que ja està bé de buscar responsables. Està clar que s'han de demanar, s'han d'exigir a les administracions que tiren en aquest moment un cable als ajuntaments i que facin efectius els seus pagaments. Però així en la vostra moció esteu responsabilitzant únicament al govern de Zapatero. I jo penso que és demagògia pura. Bé, el curiós de la moció que hem presentat és que és una moció, tornem a dir, que no és que la firma el Partit Popular d'Ondara, sinó que està avalar, firmar i votar per el Partit Popular, per el PSPV-PSOE, per el Compromís i per Esquerra Unida en tot el territori valencià. No que nosaltres volem ara sí parlar de Zapatero i parlar del govern. Jo penso que estem parlant de què és el que està passant-li a les administracions locals. I el primer que tenim que fer, i per això és el que diu aquesta moció, és diferenciar les coses. I una cosa són tributs de l'Estat que ens corresponen com a municipi, que són diners dels veïns d'Ondara que han pagat prèviament en impostos, i altres són subvencions. Que sóc el primer que reivindicaré i ens sumaré àngels a aquelles mocions que pugues plantejar, sempre que tinguin un contingut clarament ètic i raonat, que reivindiquem per al nostre municipi que ens paguen quan tantes les subvencions que ens donen. Però tenim que tenir en compte que el que estem parlant és de dues coses diferents. Estem parlant d'allò que ens deuen i que volem, que quan ens tinguin que pagar, ens paguen sense mentides. En el 2008 va haver un govern d'Espanya que va dir que no hi havia crisi i va fer els pressupostos donant-nos els diners als ajuntaments quan era mentida. I el 2009 va mantindre una crisi que hi negava. I per culpa de dir que no hi havia crisi en el 2008 i en el 2009, ara els ajuntaments tenim que tornar els diners del 2008 i del 2009 que ens han donat de més. Això és el que diu aquesta moció. No diu res més. Diu això. Que es facin les previsions com cal, que no es mentisca i sobretot que en aquests moments que els ajuntaments tenen una situació econòmica complicada per la crisi i que arrastrem de diversos anys, no tinguem que tornar els diners en 5 anys, sinó que intentem tornar-los en 10 anys. I que passem de cada 6.000 euros que l'Ajuntament d'Ondara té que tornar-li a l'Estat mensualment en els pròxims 6 anys, 5 anys, passem a aquests 2.900 euros mensuals. Això és el que diu la moció. Després, què diu més? Que les línies ICO no estiguin limitades. El govern d'Espanya, a bombo i plater, ha dit que una línia ICO pels ajuntaments. Per quins ajuntaments? Per aquells que tenim pagades les factures antes d'abril no podem agarrar-nos les factures. O sigui, nosaltres que estem pagant com Déu mana, resulta que no podem pagar els proveedors. I aquell que fa 3 anys que no li paga, ese sí que pot pagar-lo, en diners de l'ICO. Pensé que el que hay que fer és, el que necessita un préstamo ICO, poder demanar-lo per a pagar les factures d'abril, de maig o de setembre, quan tinga necessitat de tesoreria. I això és el que diu aquesta moció. Jo penso que no cal entrar, Xavi, en la subvenció de la Generalitat, en si el 20 d'octubre cobrar les nòmines. Al final, el que tens que donar-te compte... No t'importarà perquè cobres 2 sous. Al final, el que tens que donar-te compte, Xavi, al final, el que tens que donar-te compte és una cosa molt clara. I és que després de tot el que has dit,
El nostre partit és el que està guanyant les eleccions en Ondara. El nostre partit, és que és veritat, tens que reconèixer-ho. El nostre partit és el que en 11 anys governat ha tret la liquidació positiva. Un any negativa i antes dels 8 mesos l'ha tinguda coberta. Aquests són els resultats. Aquests són els resultats econòmics d'aquest ajuntament. Que no els volem veure? Doncs per això guanyen les eleccions, Xavi. Si no els guanyen perquè fem més coses, els guanyen perquè es gestiona i s'administra. I per això, no cal que digui col·locar gent del sueldo, perquè al final, tot això pot suposar que al final hi ha una millor gestió de l'administració. I és així. Per tant, jo us convidaria a que sumareu a algo que els vostres partits a nivell econòmic han de reconèixer. I que no intentem fer demagogia, perquè el que es tracta és de reivindicar, i ho he dit al principi, al govern actual i al govern que hi haurà després del 20 de novembre. O sigui, tenim que reclamar-li igual. Els ajuntaments necessitem aquesta modificació per a no tenir que estar tornant-li més a més aquests 6.000 euros en el cas de l'Ajuntament d'Ondara. Això és que és molt senzill. I per això tots els partits, i en el mes que estem a punt d'entrar en una campanya electoral, estem d'acord, i per això tots hem recordat aquesta iniciativa. Sí, jo també voldria dir una cosa. Vale, de lo que tu has dit, què n'hi ha que no diguem nosaltres en la nostra esmena? Jo penso que en aquests moments no és que no n'hi ha o que existís que no vulgui. Jo és que vaig a basar-me en la que ha fet la federació, que està consensuat per tots els partits, i que demà tu trobes que havíem de provar-ne una, reivindicant que la Generalitat abone anteprioritat les subvencions. Estic d'acord. Jo no soc el primer que la reivindico. Evidentment hi ha una moció que té que ser present. I és una moció que ve d'un organisme importantíssim. D'acord? Però tu eres un cabeza pensante, no? Vull dir, tu eres alcalde i penses tot el compte. Igual que tots nosaltres, per almenys jo sí. I no vinc condicionat a el que em diu el meu partit. Vaig fer una cosa que no ho considero convenient per als interessos d'Ondara. Ho tinc claríssim, no som estan. Entonces, en quin punt de la nostra moció no estàs d'acord? La nostra esmena, millor dir. Jo, com has vist, no t'he fet un plantejament d'anar a criticar i a imposar-te, un plantejament molt tranquil i conciliador. Que de dir podríem dir moltíssimes coses tot. Tinc clar. Però no contesto. Alguna intervenció més? Sí, és que en el meu partit som a Xina. I jo puc permetir-me el luxe de discrepar d'uns companys representants a l'Associació Valenciana, a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. I com discrepe i podem discrepar, perquè a nosaltres no ens passa res, nosaltres ni estem posats a dir ni res d'això, doncs vaig a discrepar. Vaig a discrepar en el que diuen ells, perquè considere que aquesta moció ha d'anar a alimentar de demanar-li les obligacions que tenen totes les administracions, estiguin governades per un partit, per un altre o per un altre. Entonces, per això, jo discrepo dels meus companys, que consta en acta que discrepo dels meus companys de Coalició Compromís a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i vaig a votar en contra d'aquesta moció. Doncs passem a votació primer que res l'esmena del grup socialista. Vots a favor de l'esmena? Vots en contra de l'esmena? Passem per la votació de la moció. Vots a favor de la moció? Vots en contra de la moció? Punt número 9.